part of me is. Habiten entre nosaltres, n'hi ha que la tenen llarga, d'altres, molsuda. No pocs, sí, la porten curta i descuidada, i n'hi ha que fins i tot se la pentinen. Tots ells són de la subespècie dels barbats, és a dir, persones que porten barba. I tot i que els motius per portar-la siguin ben variats, si una cosa tenen en comú els barbats de Cardedeu, és que ells són autèntics. Tota la moda aquesta dels hipsters i companyia, que ens fa una ràbia tremenda, perquè ara ens confonen amb hipsters i tal, i home, senyors, que fa més de 10 anys o 20 que portem barba, o sigui, i això, bueno, ja és aquesta cosa de les modes i tal, i que no. Per celebrar les seves barbes, han convocat un sopar al voltant d'una bona foguera a l'ermita de Sant Hilari, un sant, cal dir-ho, d'aquells ben barbats. Òbviament, tractant-se del seu sopar, l'única condició que han posat per assistir-hi és que s'ha de portar barba. Segons ells, però, la presència femenina és del tot possible. Hi ha noies que veus que porten, diguem, borrissó, i elles van contentes amb aquest borrissó per tot el món. Però ja els deu costar el seu, perquè clar, tota la societat està allà depilat per tot arreu. Hasta el braç es depilen, que jo estic flipat. Bueno. Per si de cas la depilació frustrava les expectatives, i comptant que a Cardedeu la igualtat entre homes i dones traspassa tots els límits, la condició de portar barba no especifica que aquesta hagi de ser natural. Si porten barba, encara que només sigui postissa, les dones hi són del tot benvingudes. De fet, des d'aquesta edició s'ha incorporat també el Premi a la Barbada de l'any. Estic molt contenta que m'hagin convidat a aquesta festa dels barbats. Això abriga molt. És molt agradable tenir aquest pèl a la cara. I res, esperem tornar l'any que ve. Un cop sopades, les barbes s'han bellugat al ritme de Calla Barjaula. I entre cançó i cançó, n'hi ha que han recordat les seves anècdotes més barbades. Abans, al principi de portar barba, quan estava estudiant a Barcelona, als anys 60 i tants, hi havia molt poca gent que portés barba. I quan passava pel costat de la policia girava automàticament. Era a Cardedeu només hi havia dues persones que portessin barba. Arribats al segle XXI, tampoc cal enganyar-se. I és que una bona barba és la millor aliada per passar un sopar a l'aire lliure en ple mes de gener.